La caramida o la pedra caramida és l'imant i és una represa del contrast entre el temps pretèrit i el temps esdevenidor d'en Ramon Llull a l'arbre exemplificant. Recontes que l'espill absalluna i la pedra caramida absatracció se contrastaren sobre l'amor, car que escudeia que era seu. L'espill alegava que l'amor era seu, per seu cor reflectia sorraig versus amants, reflectint-los son amor. I la pedra caramida deia que l'amor era seu, per so que en son cos s'hi troba l'escura semblança de com lo tacte i l'esprit dels amants se fa venir l'un a l'altre, troca llunyança, se romp. De mentre que en així contrastaven, dix l'espill amb sa lluna que elegissen un jutge qui partís llur contrast, i dix que fos jutge l'obers, qui es troben lo mig de tot. La pedra caramida dix que veritat era que el vers era per tot enmig, mas no ho feia la sua voluntat, car més amava la lluna i son raig que el tirar cap a si, que és propi d'imant. I dix que ella tenia per bo que la besada en fos jutge, qui estava en lo mig dels dos, fins que aquesta nit d'amor. Mas l'espill amb sa lluna dix que no era jutge convenient lo vés d'amor, per major proporció i concordança dir amb la força que trau com magnet per la imatge que dona son ésser. I a doncs no se'n pobren a venir ni pobren a trobar jutge cominal, i combateren sap dos, però que de lassos ja tiren lo rem. I car l'amor no amava més espill que per amida, ni atracció per reflex, per raó de samplitud i de songer vers l'infinit, o finit, i el dit contrast, desenyar l'amor de tot i esdevingué l'amor per tot.